L'Ajuntament de Llívia ha creat una nova ruta senderista i turística al voltant de les antigues barraques de pastor. Al terme municipal hi ha una dotzena de construccions que eren utilitzades fa anys pels pastors que guardaven el bestiar a la muntanya i ara l'Ajuntament hi ha vist l'oportunitat de generar un nou atractiu pels visitants que s'apropen fins a Llívia. Algunes estan en bastant mal estat, però tenim moltes que estan en molt bon estat. És una cosa que la gent de la zona, la gent de Llívia, coneixem, perquè en qualsevol moment que ens sortim del municipi les hem trobat i a casa tothom sap una mica les històries de les barraques de pastor, però s'ha perdut perquè actualment no es fan servir i la majoria de gent no sap ni per què serveixen ni què n'hi ha. I vam pensar que era un altre motiu per incentivar la gent que ens ve a passar uns dies a Llívia o la gent que ve un cap de setmana, un altre motiu perquè pogués sortir d'excursió i disfrutar del nostre paisatge, passar més estona a Llívia i el que volem tots que tinguin una activitat a fer la gent que ens ve a veure. És per això que ara s'han senyalitzat totes aquestes petites construccions en un nou mapa que ha editat l'Ajuntament. Per això, com que estem editant el nou plano de Llívia, em penso que seria una idea grafiar-les, les que estan en més bon estat en el plano de Llívia, i explicar-li a la gent que si les volen anar a descobrir per si mateixos es tenen grafiades en un mapa, que poden cada dia haver-ne una, dos o tres en funció, i fins i tot d'aquí, un parell de dies a la setmana, farem una excursió guiada per ensenyar-li les barraques de pastor i ensenyar com vivien abans els pastors que teníem aquí al municipi, com les utilitzaven i per què s'utilitzaven. A banda de crear aquest nou atractiu turístic, amb aquesta ruta de les barraques de pastor, l'Ajuntament de Llívia també vol evitar que es perdi el coneixement d'elements patrimonials com aquests.